Vull dir que menjar calçots el saps menjar tothom i fer calçotada no és un àpat qualsevol, sinó és un àpat de molta alegria, que es fa en família, que es fa amb amics i fins i tot a vegades són taules per a tancar negocis. Per tant, estic molt content que m'hàgiu fet representant o ambaixador d'aquest any de la quarta edició de Calçot. Estic encantat d'estar aquí i poder obrir la temporada de Calçot. Home, el que és important tant per la ciutat, però sobretot com per la IGP, Indicació Geogràfica Protegida Calçot de Valls, és que hi hagi aquests cuiners de prestigi internacional, que molts cops, pel fet de ser catalans i que els coneixem i que som propers, evidentment se'ls sentim com de casa, però evidentment amb una projecció internacional tan potent fan i posicionen una menja tan clàssica com l'estat del calçot a l'alta gastronomia a nivell tant local però també internacional. Creiem que mai els estarem prou agraïts el favor que fan tant en el món de l'agricultura com en el món de la restauració, que la seva implicació en esdeveniments d'aquest nivell. Que hi hagi aquesta implicació dels restauradors de la ciutat, de l'Associació de Restauradors, amb un dinamisme d'implicació molt gran i elevat, fa que evidentment la ciutat, els restauradors també cuidin la seva cuina, també els requereix un esforç a l'hora d'elaborar els plats, per tant, saben que posats al nivell dels companys que tenen de nivell de cuina avui aquí també, els ajuda i els motiva. I de retruc, evidentment, la ciutat es veu afavorida perquè aquesta implicació dels restauradors fa que la seva cuina vagi pujant en quant a qualitat i exigència. Sí, de fet, les tres últimes és on hem donat aquest impuls més gran, on hem fet una implicació molt més gran, on la inversió en l'esdeveniment ha anat creixent, i això també va acompanyat per la voluntat també tant dels restauradors, de la DO Tarragona, de la cooperativa de Valls, d'implicar-se i involucrar-se en aquest esdeveniment, i evidentment posar un producte d'aquesta qualitat requereix també una inversió i una projecció del mateix nivell. Per tant, n'estem satisfets i ara que ja tenim l'esdeveniment consolidat, el que hem de fer també és expandir-nos.